A principis d'any, l'Ajuntament de la Vall d'en Bas preveia que en un any i mig podria obrir el centre de serveis per a la gent gran. L'alcalde, Lluís Amat, segueix pensant que el centre podrà posar-se en funcionament el 2017. En declaracions al programa, l'alcalde respon d'Olot Televisió. 2017. Prefereixo dir 2017, que la gent pensi d'aquí un any, si resulta que és abans, millor. El que s'obrirà serà, de moment, unes 40 places de residència i aproximadament unes 20 places de centre de dia amb la importància que això sí que eh, és de les primeres coses que vam quedar no? amb, amb, amb qui té la concessió, és que no serà un centre de dia que tu vens a les 8 del matí i acabes a les 8 del vespre, no. Serà molt un centre de dia que si algú vol anar només a dinar, perquè té unes necessitats, que hi pugui anar, no? Si algú ha d'anar només a dutxar-se, si algú ha d'anar només perquè li visiti un... És a dir, molt a la carta perquè la gent eh, pugui perquè puguem respondre a les seves necessitats. A l'alcalde Respon, Amat ha parlat de com es va resoldre el projecte de la construcció de dues rotondes a la travessera de les preses. L'alcalde de la Vall d'en Bas ha volgut deixar clar que la proposta va procedir de l'Ajuntament de les Preses, però després de les protestes de diversos veïns, el ple del consistori de les Preses va rebutjar-ne la construcció. El tema de les rotondes és una proposta totalment que ens ve des de les Preses un seguit de, de, de veïns a les preses van creure una altra cosa. Això es mereix molt respectes, molt. El que a nosaltres es va saber greu és que una cosa que des de l'Ajuntament veí se'ns demana participar-hi, ens hi posem, fem i tal, que, home, que ens haguem d'enterar d'aquesta manera... De... Una de les rotondes projectades, la que havia de construir-se a prop de l'escola La Bòbila, es trobava al terme municipal de la Vall d'en Bas. El consistori basenc, però, no veu sentit a construir una sola rotonda en aquest punt de la travessera. Per l'equip de govern de la Vall d'en Bas, el que tenia sentit era tot el projecte, les dues rotondes juntament amb els girs a l'esquerra previstos i l'obertura de carrers per fer possible la sortida del trànsit. A la rotonda que es projectava abans de venir d'Olot, abans d'arribar a la farmàcia, nosaltres vam proposar obrir com, en forma d'ela, que ja és la valla, un, un, un carrer, diguéssim que, un carrer perpendicular al, al bicicarril, per entendre's, i un carrer paral·lel al bicicarril, que va parar a l'actual carretera de, de Sant Privat. Tot això anava amb una prohibició des del tram de Gis a l'esquerra, amb uns semàfors que només anaven en pulsació. Bueno, ens sembla que era una bona solució que descongestionaria molt. La mobilitat que l'Ajuntament de la Vall d'en Bas vol deixar resolta ara és la que implicarà l'obertura del centre de serveis per a la gent gran, una qüestió sobre la qual ja està treballant.